Llibertat, la dècada dels 70 en la col·lecció Martínez Guerrica Beita, la política i més enllà. Hem vingut fins a l'exposició i hem quedat amb Alfredo Llopico, que ell és tècnic de cultura de la Fundació Caixa Castelló. Hola, què tal? Benvingut a la Panderola per començar i conta'm aquesta exposició, des de quan a quan estarà i la història que hi ha darrere d'ella. Sí, aquesta exposició s'inaugurarà avui divendres i estarà fins al 2 de desembre, durant tots aquests mesos, tots els dies, aquí al carrer Enmig de Castelló. I és la cloenda d'un cicle de 3 exposicions en les quals la Fundació ha fet una revisió de l'art des de l'arribada de la democràcia a Espanya l'any 75 fins al canvi de segle l'any 2000. Els anys 70, els 80 i els 90. 3 dècades, 3 exposicions i ara és la cloenda amb Llibertat, que és una proposta a partir d'una col·lecció excepcional com és la col·lecció Martínez Guerrica Beita de la Universitat de València, que és una col·lecció d'art de claríssima reivindicació política, un col·leccionista que va marcar una línia de treball al voltant d'uns artistes i un moment que estem en un moment de canvi, el final de la dictadura. Alfredo, si te pareix, mentre m'estàs contant tot això, anem a donar una volteta i veiem algunes de les obres. Exacte. Doncs podeu veure que són obres molt significatives, fonamentalment d'artistes vinculats al nostre territori, a la Comunitat Valenciana, com han sigut les exposicions precedents, i Equipo Crònica, Equipo Realitat. L'espectador, els visitants, durant aquestes setmanes podran vindre i fer-se una idea de quins eren els artistes aquí, especialment aquí a la Comunitat Valenciana i al territori nacional, que en aquell moment tenien aquest desig de reivindicació d'un canvi, de l'arribada d'un moment de llibertat i d'una sèrie de drets que ells volien reivindicar a través del seu treball. Perquè quins drets podem tindre així reflexats? O, per exemple, quina és l'obra que tu destacaries que més t'agrada de la que tenim en aquesta exposició? Una obra molt significativa i que també ens permet generar una sèrie de relacions amb el moment que estem vivint és la que hem utilitzat, aquesta obra, que és una obra... De fet, la tenim en portada de l'exposició. És una obra molt significativa que 6 joves, aquesta reivindicació dels drets, de la llibertat i una reflexió d'una conquesta social que en un moment donat pot tornar a perdre's. La història, desafortunadament, moltes voltes és cíclica i tenim que tindre present què és el que va passar en un moment donat per tal d'intentar que no torni a passar. Alfredo, quantes persones més o menys penseu que vindran a veure aquesta exposició? L'accés és lliure i el que es tracta és que la major part de persones que vinguin a visitar-la. Fantàstic. Tots aquí són benvinguts. Esto és una experiència per a reflexionar a través de l'art, a través de la política, a través de la societat, a través de la cultura. És una exposició que permet generar totes aquestes relacions i aquí esperem a tot el públic de Castelló i de la província que vulgui vindre aquí a la Fundació Caixa Castelló. Molt bé, perquè on estem situats ara mateix? Que a part de tenir aquesta meravellosa exposició, estem en un meravellós edifici. Sí, aquesta és la Sala Sant Miquel de la Fundació Caixa Castelló, al carrer Enmig de Castelló, de la ciutat de Castelló. Aquí, este és un espai de reflexió de la creació contemporània, a través de totes les disciplines de la creació, la dansa, el teatre, el llenguatge performance, la reflexió crítica i, per supost, exposicions de tot tipus de manifestacions, la fotografia, la pintura, l'escultura, el vídeo. Molt bé. I ara aquesta que reflecteix sobre la dècada dels 70. Mira, anem a endinsar-nos dins de les obres, perquè, Alfredo, com sorgeix la idea de fer una exposició d'aquestes característiques? El comissari de l'exposició és Juan Manuel Bonet. Ell és un dels intel·lectuals i erudits vinculats al món de l'art més prestigiosos de l'últim quart del segle XX. Ell va dirigir institucions prestigiosíssimes al país, com va ser l'Institut Valencià d'Art Modern, l'Institut Cervantes o inclús el Museu Nacional Reina Sofia. És una persona amb una capacitat i una erudició increïbles. És una persona que ha viscut en primera persona tot aquest moment, que ha conegut a la gran majoria de tots aquests artistes i que, per tant, coneix la significació i la rellevància del seu treball. I és una selecció que ella ha fet a partir d'aquesta important col·lecció, que és la col·lecció Martínez Guerrica Beita, un empresari valencià que tenia aquest desig de crear aquest conjunt d'obra
vinculada amb una sèrie d'artistes que reivindicaven, com estem parlant, aquest desig de llibertat i que al faltar va cedir a la Universitat de València i gràcies a la qual cosa la societat valenciana i la societat en general pot gaudir d'aquesta col·lecció. Sabries dir-me l'autor d'alguna d'aquestes obres que tenim per ací en l'exposició? Doncs, bàsicament, com et deia abans, són artistes valencians, molts d'ells. Aquí tenim un Úrculo, bueno, no és tant els noms dels artistes com la significació en el discurs que estem buscant en aquesta exposició. Però, estan bàsicament tots els artistes que en aquest moment van ser representatius estan aquí representats. I a mi m'agradaria preguntar-te una cosa. La distribució de les obres té algun significat? Doncs la distribució de les obres és una qüestió que... Perquè ara ho esteu muntant tot, òbviament, perquè avui és la inauguració i n'hi ha que recalcar-ho. Doncs en aquest sentit, la Fundació recolza en el criteri tècnic d'un altre professional, que és Vicent Carda, d'Espais d'Art. Ell és la persona en la qual la Fundació deposita la confiança dels muntatges de les exposicions a la sala i amb l'assessorament, per supost, del comissari, que ha transmès quin és l'esperit que ell busca. Amb el treball de tot aquest equip és en el que es munta aquest tipus de propostes. Doncs, Alfredo, si te pareix, anem a recordar-li a la gent, mira, davant d'aquesta obra, si te pareix, anem a recordar-li a la gent on podem vindre a visitar-la, quins dies estarà i quins són els horaris, te pareix? Molt bé, doncs tots els dies, de dilluns a dissabte, de 5:30 a 8:30, i els dissabtes també per a les persones que no poden vindre per la vesprada, els dissabtes d'11:30 a 1:30, la sala està oberta. Molt bé. Aquí a la sala Sant Miquel, al carrer Enmig de Castelló, fins al 2 de desembre. I que vinguin tots a disfrutar d'aquestes obres d'art.